sabem que l'aprenentatge personalitzat, és a dir, donar-li diferent educació, diferent contingut, en diferent format, en diferent manera, a cada estudiant funciona molt bé. I el meu pare em va dir, mira, això és el que passava quan jo era petit. Érem 7 a classe i un tenia 7 anys, l'altre 10 i l'altre 15. I el profe ens donava diferents coses a cada un. I dius, doncs mira, ara estem tots intentant fer això. Llavors, la tecnologia sabem que funciona. Sabem que la tecnologia ben utilitzada té un impacte molt significatiu en l'aprenentatge. En l'aprenentatge de les competències. En l'aprenentatge equitatiu, a tots els nivells. No la mitjana de notes i ja està. Des dels de més baix als de més dalt. Atenció a la diversitat. Importantíssim. Jo sempre poso la metàfora del com es diu, el martell. Si vols clavar claus, un martell és la millor eina. Tu, va genial. Mentre no te pegues el dit, va genial. Ara, en un petit canvi del mateix ús, de la mateixa tecnologia, si el gires i li fas així, de sobte, molt detrimental aquesta tecnologia. I això és important saber-ho també, no? Les coses no són útils o no per se, és com les fem servir. La tecnologia no fa una bona classe, la fa un bon professor. Però amb la tecnologia podem fer més, que la tecnologia sigui un aliat i no una pedra al camí.